El govern ha adjudicat la redacció dels projectes de soterrament del pas a nivell de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Igualada i la integració urbana del traçat fins a l'estació de la ciutat, que també soterrarà i s'ampliarà. Els dos projectes s'han adjudicat a l'empresa AIESA per un import global de 438.000 euros i un termini màxim de redacció d'11 mesos. El cost global de l'actuació serà d'uns 30 milions d'euros. El projecte també inclou la recuperació de l'espai urbà en superfície. En aquest sentit, amb el soterrament de l'estació i de la línia Igualada, es donarà continuïtat al passeig de mossèn Jacint Verdaguer i s'endreçarà i integrarà l'entorn de l'estació de la capital anoienca. La intervenció està inclosa dins del contracte Programa de Ferrocarrils 2022-2026. L'objectiu del projecte és recuperar espai verd per la ciutat, reduir l'impacte urbanístic, visual i acústic del pas del ferrocarril a Igualada i articular una oferta comarcal de servei de transport públic plenament sostenible.